socialistas, cuando estaban gobernando, van a posar en marcha el que era la plataforma digital, donde los ciudadanos podían hacer todos sus trámites a través de la página web. Van a ser el primer gobierno de la provincia de Castelló que van a posar en marcha esta plataforma digital. También van a posar unos altres mecanismos de participación, como el 010, la bústia ciudadana. Van también a crear toda una serie de consells participativos, en el que se troba también el consell de festes. También van a crear unos mecanismos de información a través de mensajes a móviles, a través de las televisiones, que los mecanismos de información no només servían para informar a la ciudadanía, sino también para que participaran de los actes sociales, culturales, esportivos que realizaban en ONU. Como sabeu, algunos de estos mecanismos pues seguísen en marcha, otros han desaparegut y evidentemente nosotros el que volem hoy así es comentar que algunos de ellos los anem a implementar y anem a ampliarlos. Yo no entenc la política sense participación, no entenc la política sense el diálogo. Y en ese es el meu compromís, ¿no? El compromís de que todos siguen partícips de las acciones que desde el gobierno municipal se prenga a partir de maig. A través de las reuniones de los barrios, he volgut también constatar, y ese es el compromiso que se trae a la gente de los barrios, que hem tingut reuniones en Monteblanco, en el Tosalet, en Artesa, en Les Pedrissetes, en multitud de barrios de Onda. Yo voy a ser un alcalde de bar, es decir, yo, si soy el alcalde de Onda, a partir de maig, aniré cada tres meses a los barrios a saber quiénes son las necesidades que tienen los veïns de cada barri, saber quiénes son los problemas que están patint día a día y, per tant, en la mesura del que puguem, pues evidentemente intentarem donar soluciones a esos problemas que puguen tindre els veïns. La segunda mesura que anem a prendre y que tenim ya en el programa de gobierno va a ser el presupuesto participativo. Es necesario que la gente participe también de las inversiones que realiza el ayuntamiento y, per tant, nosotros anem a destinar una partida de las inversiones, que contemple el presupuesto municipal anual. El 40% de esas inversiones van a ser elegidas per els ciutadans de Onda a través de mecanismes que anem a posar en marcha de participació. Crearem, pues, a través de les noves tecnologies i també a través de el que són els mitjans escrits, pues anem a crear una sèrie de mecanismes per a que la gent propose en què vol que vaja un 40% del pressupost municipal en inversions, en què vol que se destine, i ses projectes o aquestes sugerències seran valorades tècnicament per els tècnics de l'Ajuntament i pues els tècnics de l'Ajuntament elegiran els 10 que siguin més viables i després hi haurà una votació respecte a aquests 10 projectes que hi hagin elegit. Els que siguin elegits, pues, seran els que se posaran en marxa en l'any següent, a l'any següent en el pressupost municipal i els que s'aniran realitzant. I aquesta és la participació. La votació pues seran a partir de 16 anys, la gent podrà votar i podrà participar en aquest pressupost participatiu. Altra de les mesures que anem a posar en marxa va ser el Consell de Participació Ciutadana. Sabeu que en aquest moment hi ha consells de participació sectorials i el que volem ara és agrupar-lo dins de tot el que és un consell més ampli en el que siga un òrgan consultiu per part del govern municipal i també s'analitzen i se coordinen aquelles accions molt més, aquelles accions que des de l'Ajuntament se vagin posant en marxa. Serà un òrgan consultiu on també tindran en compte algunes de les qüestions que puguem posar a través del pressupost municipal i també, per tant, serà un òrgan consultiu i de consulta per a proposar, conèixer, assessorar a l'actual equip de govern. I una altra qüestió que jo sí que vull
posar en rellevància i sabeu que esta ha sigut una legislatura que ha sigut una legislatura en el que no ha hagut cap diàleg per part de l'equip de govern i ho he dit i ho he ressaltat en, este, en la primera, en els primers moments de la meva intervenció, que no entenc la política sense el diàleg amb els ciutadans, sense el diàleg amb les principals forces polítiques de l'Ajuntament i sense el diàleg, per tant, tampoc en els treballadors de l'Ajuntament. I sí que vull també dir que una de les meves primeres mesures com a alcalde serà el convocar a tots els grups polítics de l'Ajuntament a una reunió per a que entre tots, pues, primerament, dialoguem, posem damunt de la taula quines són les prioritats que té que tindre el futur govern d'aquesta ciutat i per tant, aquestes reunions també vull que siguin periòdiques perquè ara és l'hora que durant 4 anys l'actual alcalde encara està per reunir-nos no només a una junta de portaveus, perquè dona igual que sigui una junta de portaveus, tan sols el reunir-nos als portaveus o als principals grups de l'oposició a una reunió informal per a parlar dels temes més importants d'aquesta ciutat. En aquest moment, absolutament res. Ni diàleg amb l'oposició, ni diàleg amb els ciutadans, ni diàleg amb els treballadors de l'Ajuntament. Eixa ha sigut, diguem, la foto finis de la legislatura del senyor Salvador Aguilar.